Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural, aquest cop des d'Alemanya. Com vaig dir a l'últim vídeo, he vingut aquí unes quantes setmanes aquest estiu per sortir una mica de casa després de tants mesos de quarantena i també per practicar l'alemany, que és una llengua que porto bastant de temps estudiant. I res, he estat vivint en aquest poblet que veieu aquí, a casa d'una família, les últimes 2 setmanes. La primera setmana i mitja que vaig ser aquí a Alemanya estava en un altre lloc i em vaig canviar de lloc perquè no acabava d'estar bé al primer lloc al qual vaig aterrar. I res, he estat vivint aquí, un poblet molt petit, molt tranquil, amb natura molt maca al voltant, com veieu, molt verd. I això, he estat vivint amb una família alemanya, intentant parlar tant alemany com he pogut. I, com veieu, tot i ser agost, jo vaig abrigat, més o menys, i el paisatge no és gaire càlid, diguéssim. Es nota que no estic a Barcelona, però ja s'agraeix, la veritat, l'aire fresc és ben agradable aquí. I res, volia aprofitar l'oportunitat per fer un petit vlog des d'aquí i així veieu paisatge una mica diferent del que us ensenyo normalment quan faig els vlogs des de Barcelona. També vull disculpar-me per la qualitat del vídeo, que segurament no serà especialment bona, perquè estic gravant amb el mòbil, no tinc res més aquí i per tant, doncs això. I avui és l'últim dia que sóc aquí a Alemanya. Aquest poble on estic està relativament a prop de Frankfurt i d'aquí mitja horeta tinc el bus cap a Frankfurt i des d'allà agafaré el tren cap a l'aeroport i el vol cap a Barcelona, que l'hauré de fer amb mascareta tot el vol i de fet els viatges en bus i tren també, que és una mica agobiant, però escolta tu, és el que toca. I en principi tindré un parell d'horetes lliures a Frankfurt abans d'haver d'anar cap a l'aeroport i gravaré una mica més per allà, seguirem el vlog a Frankfurt. Si us fa mal la mascareta quan la porteu, podeu fer això, aguantar-la amb els auriculars i ja no molesta tant. Bé, doncs ja sóc a Frankfurt, estic esperant a agafar el tren per anar a l'aeroport, però tinc un parell d'horetes i he vingut aquí a la vora del riu, com podeu veure. És el riu Main, o com a mínim així és com es diu en alemany, que és el riu que passa pel mig de la ciutat i que li dona també nom a la ciutat, perquè es diu Frankfurt am Main, que vol dir Frankfurt al costat del riu Main. Potser esteu sentint sorolls d'obres allà darrere, espero que no molestin gaire en el vídeo. Allà, com podeu veure, hi ha un parell d'ànecs, 3 o 4 em sembla, i abans n'he vist més també, no sé ben bé quina espècie són, però és maco veure'n aquí al mig de la ciutat. Bé, i us volia explicar una mica com va anar la meva arribada a Alemanya. Va ser una setmana una mica caòtica fins que vaig arribar a la casa on finalment he estat. Vaig trobar a través de Workaway, que és una pàgina per trobar diguéssim, feina voluntària a l'estranger o on sigui, bàsicament, però a canvi d'allotjament i menjar. I vaig trobar el primer lloc on vaig anar, que estava a prop de Berlín, i el principal problema que vaig tenir allà va ser que no parlava alemany amb pràcticament ningú. La gent era, diguéssim, de diferents llocs, era una comunitat internacional i era el principal motiu pel qual havia vingut. Però a part també hi havia altres coses que no m'acabaven de convèncer, com que no podia menjar carn. Ja sabia que ells eren vegetarians, però el que no sabia és que a mi tampoc no em deixarien cuinar carn, ho tenia prohibit. I a part hi havia 2 hores de ioga al matí obligatòries, de 7 a 9, que no és que no m'agradi el ioga, però era un ioga molt estrany, ens feien cantar mantres i càntics, no sé, una mica tenebrosos. I per això vaig decidir buscar un altre lloc on pogués estar més tranquil, fer una mica més la meva i a part parlar més alemany. I l'altra cosa és que aquella primera setmana vaig perdre la targeta de crèdit i això també va ser un bon problema. Vaig tenir sort, relativament, que me la van enviar prou ràpid. Em van enviar una targeta nova prou ràpid des de Barcelona, però vaig haver de fer moltes trucades, moltes gestions, vaig tenir problemes amb el servei de repartiment, però bé, al final vaig aconseguir recuperar la targeta i no quedar-me aquí atrapat a Alemanya sense diners.
I per sort aquestes 2 últimes setmanes aquí a la casa on he viscut doncs he estat ben tranquil i he pogut disfrutar d'aquesta estada aquí. I mireu, aquí davant tinc aquest cigne que s'està netejant una mica. Ara s'ha posat d'esquena justament, però és ben maco. Realment em sembla molt curiós que aquí al mig de la ciutat hi hagin aquests animals. I se m'ha acudit una cosa que és, al final de cada un d'aquests blogs que faig, en els quals no explico res en concret de gramàtica o del català, afegiria al final una expressió quotidiana en català que potser no sentireu de mi, perquè jo sempre parlo a la càmera, no estic parlant amb ningú, i d'aquesta manera doncs, puc anar afegint aquestes expressions al final de cada bloc i de mica en mica doncs, n'anireu coneixent més. I la que he triat per avui és anar amb compte. Vol dir vigilar. Fer una cosa amb compte vol dir fer-la amb cautela. Sí, bàsicament vigilar, no fer-la malament, no fer-te mal, assegurar-te de que surti bé o assegurar-te de fer-la bé. I llavors tu li pots dir a una persona vés amb compte, no? Vigila, no et facis mal, no caiguis, o si algú està manejant alguna cosa perillosa com pot ser aigua calenta o una eina o un ganivet o alguna cosa així, vés amb compte, sisplau, no et facis mal, vés amb compte. O senzillament, mireu, tinc l'ànec aquí darrere, senzillament, compte, no? Pots dir-ho tal qual, compte, també t'entendran perfectament. Així que aquí estan els ànecs. Espero que la pugueu utilitzar, aquesta expressió, i això, aniré afegint expressions noves a cada vídeo i així doncs coneixeu aquest tipus de vocabulari que potser jo no el diria mai a la càmera. I bé, fins aquí el vídeo. Segurament serà curtet, no tinc clar quants minuts he gravat i tampoc sé quan el pujaré ben bé perquè ara torno a casa però encara tinc una setmaneta una mica moguda, així que no tinc clar quan tindré temps per editar el vídeo, escriure els subtítols i penjar-lo a YouTube. Però un cop torni a estar instal·lat a casa, doncs tornaré a fer vídeos regularment. Espero que estigueu passant un bon estiu o que ja hagueu passat un bon estiu i ens veiem a la propera. Apa! Siau!